Vraiment? Què vol? Què, gent de dir que vols fer-te conmigo? Fota't un pateixi. Els saps que ets una bona. Tu l'hem dit, Siri. Però tu què m'ha anat, no? M'ha anat un pel valent, n'ha de ser un que m'ha anat cap a l'hora. Ets de gràcies. Té mal cor, doctor. I t'ha de ser romàntic per tu, això. Five. Four. One more, sorry. Voice over starts. And first thing that happened, voice over going on. As voice over finishes, arm together. Voice over is finishing, stand by. When I say third action, Ishita, you will realize go piche. And action. Good. Good luck.